En la vida, no tot és anar més lluny, més alt, més ràpid. Es tracta de gaudir la vida i el que ens envolta. Us convidem a posar-nos les sabatilles de la ràdio per gaudir i envoltar-nos de la natura. Un passeig per la natura. Què tal? Com estem? Tornem una altra vegada a enfrontar-nos amb la natura per poder-la gaudir, per poder-la passejar, conèixer i interioritzar-nos amb ella i, en fi, gaudir-la. Soc en Jordi Abad i estic disfrutant fent aquest programa amb tots vosaltres i amb el José Luis de la Fuente. Què tal, José Luis? Molt bé. Ell és un home, no sé si expert, però almenys coneixedor de la natura, és un caminador nat. Ja, quan va néixer, ja va néixer caminant. I al llarg de la seva vida no ha deixat de caminar. Ja, a los 9 mesos m'hi vaig començar a caminar. Ja, Sí que... sempre m'ho deia la meva mare. Bé, ell ens està acompanyant en una sèrie d'indrets muntanyencs i ens està fent disfrutar d'aquests passejos, d'aquestes excursions. I el dia passat vam estar en un indret de Tarragona en el que ens feia esment d'un coco i ens explicava què era un coco. I avui ens explicarà una mica més de lo que és un coco, per què serveix i com els éssers humans hem fet servir tots aquests recursos que la natura ens proporciona. Així que explica'ns primer què és un coco. Bé, és com un cau que, igual que hem dit que es feien les coves, no, El glaç, les geleres per fer el glaç, Sí. el gel. Sí, però té un nom que se m'ha escapat ara, la poua, les poues del glaç, doncs es feien també en el camp, en la muntanya, més bé a les raderes, es feien coves, pous, que els entibaven, és a dir, els revestien de pedra. I aleshores, ja li practicaven convenientment la porta d'entrada i a dalt per tapar-les. I la porta d'entrada era la porta d'entrada del foc. Així és que preparaven una mena de niu amb coses perquè material que es cremés, i li col·locaven ben col·locades a forma de bòveda les pedres de cal, o si el cas era de guix, el que es troba en la natura, guix, que són unes llenques que són unes llesques de tipus com de cristal, però no són pas cristal, és molt més tou. Es van disposant en forma de bòveda, unes a sobre les altres, a sobre les altres, i es va alimentant el foc des de la porta, des de la boca, de manera que estant tapat li dona un grau prou d'escalfor, és lo que se llama cocer la piedra, cosa que harán también cuando hacen cemento en las cementeras. Cocer la piedra de esta manera, pues luego, una vegada que ha passat ja el procés de coure la pedra, que no sé pas el grau de cocció ni de temps que li dediquen, però en mi pueblo també cocien el guix vermell, que té aquesta estructura a la que he referit, és a dir, con llesques, és llescat i és com si fos cristal, té una transparència, i si és un color vermell o si és un color més groguenc o més marronós, i un cop ha estat cuit, doncs se saca, se estén en una mena d'era i amb una maza
el vas picant i el vas pulveritzant. I llavors aquesta pols és la que nosaltres fem servir per encalar o per fer les construccions. Perquè aquí ens estàs descrivint un procés que veig, per lo que dius, que s'aplica a bastants materials. Per exemple, el guix, o la calç, o el carbó. El carbó és per una altra qüestió. Si això és per a la construcció, el carbó té una altra utilitat. Sí, però el procés és calentar aquell material a una temperatura determinada, ve a ser paregut. Sí. Efectivament. S'ha aconseguit moldre, que ho pots fer donant cops o ho pots fer més gran, estenent-lo i amb una mena de rodillo estriat, de pedra estriat, que el van passant tirat per bestiar, per mules, el van trinxant i li van donant voltes, i si alguna vegada en alguna masia heu vist un rodillo que tiene así la forma cilíndrica però té estries, és perquè servia per triturar el guix o la calç. El que em dius del carbó és una altra qüestió, que és la piconera o el carbó vegetal. No fa falta fer-li un cau, sinó senzillament bastir, havent tallat troncs, bastir com una mena de muntanyeta que li vas afegint els troncs tallats a 1,5 metres o 2 metres, segons els vas acumulant i vas fent com una mena d'iglú, tan ample com poden arribar els braços humans a aixecar, a posar les branques o les troncs, i per dins li has deixat, des del terra, un niu per encendre el foc, però no està tot el tapat. De manera que has fet un foc al costat i les brases les agafes amb una pala i les tires per una suposada ximeneia que han deixat a la part del cènit d'aquest cúmul. I aleshores per allà entren i li obren la porteta que han deixat al terra, li obren perquè entri aire, bufen i va cremant. Quan ja han calculat que ja s'ha posat tot a cremar la part fina, no els troncs, doncs tapen i per dalt també el tapen amb terra. I tot ell ho havien recobert de terra argilosa, que l'havien, amb aigua l'havien amassada. De manera que es produeix una combustió lenta, una combustió sense sortir-ne aire, anaeròbica, i això és el que li permet que el tronc, en lloc de ser una ascua apagada, sigui un carbó àvid d'oxigenar-se i àvid de cremar-se, i per això és que funciona també al ficar-lo dins del foc. I senzillament són troncs o trossos de troncs que s'han carbonitzat en una combustió apagada. Sense flama. Sense flama, efectivament. Això eren les cèlebres piconeres de les cançons de la gent d'Andalusia, però que també la feia per piconera, Castilla. No? Efectivament. Doncs avui hem estat descobrint, fent les descobertes d'aquests recursos naturals que fins fa poc temps han estat els que han mantingut moltes famílies del nostre territori, tant de la calç, com del guix, com del carbó. Efectivament. Sempre l'ésser humà ha tirat mà de la natura amb enginy i amb aplicació i ha aconseguit, sobreviure i subsistir amb més o menys holgura, però beneficiant-se especialment pels temps difícils. I aquestes explotacions o aquestes fàbriques d'aquests materials són les que ens trobem de tant en tant quan fem una excursió, com ens va passar el dia passat amb el coco d'en Jordi. No, el Cabrafiga, em sembla que... No, sí, que anàvem al Cabrafiga. Al Montsià. Al Montsià.
i vam passar pel Cogó d'en Foradada Jordi, d'anunciar. que era on feien precisament tota aquesta calç. Així que, fixa't, aquestes excursions es fan descobrir també part de la nostra cultura i part de la nostra indústria i de la nostra subsistència dels nostres avis o besavis. Efectivament. Diria també que jo vaig aprendre en allà, en el Montsià, com els hiverns feien en les laderes dels seus assentaments, aprofitant la roca inclinada, tot un sistema de recollida d'aigua. És a dir, picaven i feien senderets, recs, que l'aigua, quan anava caient, anava lliscant. I d'aquí i d'allà, així és que tota una ladera de pedra, de roca, l'aprofitaven per recollir l'aigua que és font de vida. Doncs gràcies, José Luis, per no solament pel passeig, sinó pel coneixement que ens portes de tot el que és la natura. Gràcies pel passeig intel·lectual d'avui. Ha estat un privilegi i saber coses és una passió. I a tots vosaltres també. Gràcies per acompanyar-nos. Us esperem el proper dia. No ens falteu. Fins ara. Quedeu convidats per fer una altra excursió amb nosaltres, tot gaudint de la natura. Us esperem!